Hola, buenas tardes. Good afternoon. Primer de tot, moltes gràcies per venir. Gràcies a todos por asistir aquí a la ponencia que organiza Biocop Forma Informa. Presento, yo soy Paul, responsable de Biocop Forma Informa. Tengo el placer de presentaros a Miquel Bros, que es un médico naturista con 30 años de experiencia y nos va a explicar un poquito sobre la avena y sus propiedades y cómo curar la avena. Entonces, el micro estará disponible para todas aquellas personas que quieran hacer consultas durante la ponencia. Muchas gracias y esperemos que les guste. Gracias. Buenas tardes, buenas tardes. No sé si hablar en catalán, hacerlo en castellano. En catalán, sisplau. Bueno, vamos a ver. En primer lugar, agradecer a Biocop la confianza que ha depositado en mí, o sea que muchísimas gracias. Tal vez por el hecho evidente de que Biocop es una empresa dedicada a productos ecológicos, y tal es el éxito de la avena que hoy no habéis podido introducir una bolsa de avena porque está agotada. O sea que esto un poco para que tengan idea del incremento de la avena en los últimos tiempos. No sé lo que está pasando. Yo les voy a hablar de la avena. En realidad no me quisiera repetir, y tal vez lo más interesante sería que adquirieran el libro de la avena. Es un libro que no sé si en realidad está ahí presente, pero creo que esta próxima semana sale la 12ª edición. O sea, 12ª edición es algo insólito, y sobre todo en un libro tan estúpido que habla de un cereal tan estúpido como es la avena, ¿no? En fin, cosas de la vida. O sea, da la sensación que es un libro que anda solo, o sea, tiene patas. Me voy a referir, empezaré... Ai, perdoneu, que ara m'envelo. Si m'ho permeteu, si me lo permitís, en el libro hay una dedicatoria a un gran amigo mío que era el que me diseñaba los libros, un hombre de una gran sensibilidad, y entonces me gustaría rendirle homenaje dedicándole este texto, que en realidad es probablemente el único texto que cuando compréis el libro no os vais a leer, por lo tanto me permito hacerlo yo. Amigo Nacho, este libro está dedicado a ti, que tantas horas compartiste conmigo diseñando alguna de mis ilusiones. Esta mirada tuya tan mágica te transportaba a un mundo en el que todo era hermoso, limpio y lleno de luz. Este libro es también obra tuya, creado con aquella mirada, con tu paciencia y aquella exquisita sensibilidad tuya. Cuando soñabas con tu última creación en el borde de Barcelona, el sueño se esfumó. Al apagarse tu luz, Nacho, todos aquellos que te queríamos hemos muerto también un poco. Que los dioses te transporten al mundo de los sueños infinitos. Aquí cuesta cada vez más soñar. Pero yo sigo soñando nuestros sueños, que son también los de tantos otros. Y sigo luchando para que sean un día una luminosa realidad. Gracias, Nacho. A mi m'agradaria... Jo no sóc un home avesat a les conferències, a macroconferències. Diuen que jo sóc bo a la distància curta. O sigui, no sóc un professor, no sóc un catedràtic. Llavors m'agradaria... una vegada feta la presentació, perquè la major part d'aquí, la majoria de vosaltres probablement no em coneixeu, doncs una mica em presentaré brevíssimament el trajecte professional, no? Però després m'agradaria molt, potser farem una exposició amb algun cas pràctic de la civada, però passar directament, perquè aquí ja m'ha preguntat, doctor, i esto per què serveix, i allò per què serveix, etc. Llavors, a mi m'agradaria que hi hagués una interacció com si estiguéssim a la consulta, i llavors ja que teniu la sort de tindre'm aquí, doncs tractar, aviam si em podeu escórrer com una taronja. Jo ho faré amb tot el plaer del món. Dit això, ara acabo de dinar
en un restaurant d'un amic meu, i jo he menjat, m'estava menjant amb la meva dona uns espàrrecs a la brasa. I al costat hi havia un polític, no diré noms, un polític molt conegut, que s'estava menjant llagosta a la brasa. I s'acosta al propietari, amic meu, i diu, escolta, pros, diu, has vist que menja aquest? Diu, segurament si els polítics mengessin més cibada, diu, tindrien les idees més clares. Això ha passat ara fa mitja hora. Dic això perquè ho puc anar lligant amb alguna sèrie d'exemples i veurem el per què les idees clares i per què un pescador, per exemple, de Palamós, que li anaven a amputar les cames, Disculpe, ¿se olvidó que iba a ser en castellano? Iré intercalando. Que hay gente de fuera. Li anaven a amputar les cames, em va vindre a veure la consulta i jo li vaig proposar de seguir un tractament del fono. Però llavors, esclar, ell era de Palamós, no tenia possibilitats econòmiques, el tractament del fono és un tractament potser una mica car, i llavors era un home que tenia un sobrepès relatiu, era un sobrepès, i li vaig dir que, escolti, doncs, bueno, fem una cosa, vostè amb aquestes cames, hi havia uns edemes importants, mengi avena, i li vaig proposar la monodieta de l'avena. La monodieta de l'avena vol dir menjar durant 3, 4, 5, 7 dies seguits, esmorzar, dinar i sopar, avena. Aquest home avui encara és viu, han passat això potser 10 anys, i li hem d'amputar les cames. Jo sóc un expert, jo em vaig preparar com a metge a Alemanya. Jo soc metge per l'Hospital de Barcelona, per l'Hospital Clínic, metge d'aquí de Barcelona. Ja sabeu tots que l'especialitat de medicina natural aquí no es pot fer, però sí es pot fer a Alemanya. És l'únic país del món que es pot fer l'especialitat, a partir naturalment de ser metge. Perdone, ¿qué especialidad dice? Medicina natural. Ah, vale. Ahora, a ver, una cuña. Este libro que acaba de salir del día San Jordi, es un libro mío, Cómo cura la medicina natural. La tapa es algo cutre, no es precisamente mi diseño, como el de Nacho. Nacho no me lo habría hecho así. 100 preguntas a un médico naturista. Digo esto porque ahí defino lo que es un médico naturista. ¿Qué diferencia hay entre un naturópata y un médico naturista? ¿Cómo cura la medicina natural? Bueno, etcétera, etcétera. Es un libro que si tienen la oportunidad de... es un libro muy asequible, también se lo recomiendo. Pues en Alemania es el único país del mundo donde se puede hacer la especialidad. Y yo escogí precisamente el ayuno. En Alemania hay clínicas especializadas en ayuno, donde un ayuno significa pues no comer nada durante unos días determinados, mínimo 7, y máximo no hay máximo, 7, 14, 21, 28, etc. El dejú és una arma terapèutica que en mans de la medicina fa miracles. D'Alemanya, jo em vaig instal·lar a Espanya, vaig estar treballant a la clínica Buchinger, aquí diuen la Buchinger de Marbella, Buchinger, no sé si algú li sona aquest nom d'aquesta clínica, on es coneix, a vegades es coneix pel tema, socialment, perquè hi ha gent coneguda que van a fer tractaments per aprimar-se, però bàsicament la clínica Buchinger es dedica a problemes clínics importants, o sigui, a problemes metabòlics importants. Vull dir amb això que el dejuni és un element terapèutic fantàstic, i llavors jo vaig obrir aquí a la Costa Brava, a Sant Feliu de Guíxols, el Curotel Hipòcrates, especialitzat també en dejunis. Vaig estar 3 anys, 78-81, i el 81 aproximadament m'instal·lo a Barcelona, des de, tu has dit 30 anys, jo fa 35 anys que estic a Barcelona, al carrer Montany. No teniu calor? No es pot arreglar això una mica? Bueno, ja segueixo. El Curotel Hipòcrates era una clínica de medicina natural, una mica a uso y semejanza de lo que jo havia conegut a Alemanya. El Curotel va ser una experiència importantíssima, va ser el punt de partida de moltes coses, per exemple, l'Associació Espanyola de Metges Naturistes va néixer allà, es van fer homenatges a gent que han format i són part històrica essencial de la medicina natural, figures com Max Oskar Lichtenberger, en el món de la dietètica moderna, és un nom molt conegut, però que en el nostre ambient apenas se'n parla. Buchinger és un altre d'ells, i un etcètera. Hi va haver una activitat acadèmica molt important.
i també va ser un lloc i una plataforma de formació de metges que avui tenen consultes arreu de tot el país. Això va ser el Pur Hotel Hipòcrates. Doncs el Pur Hotel Hipòcrates, ara vosaltres em preguntareu per què estic parlant, o sigui, per què parlo del Pur Hotel, perquè en el Pur Hotel la nostra especialitat era el dejuni, o sigui, també venia gent a aprimar-se, a perdre pes, però també venien a resoldre problemes d'hipertensió, obesitats, àcid úric, glicèmies, colesterolèmies, etc. Insisteixo, l'especialitat era el dejuni. Fèiem altres coses, naturalment, des d'acupuntura, homeopatia, teràpia neural, ozonoteràpia, les hidroteràpies de colon. No feia la vena encara. Llavors, quan vaig passar a Barcelona, se'm va plantejar el problema de com puc ara resoldre els temes que jo resolia d'una forma molt pragmàtica amb el dejuni. Però, esclar, jo no podia fer dejunis ambulants. Hi ha hagut algun autor que ha fet dejunis ambulants, però era complicat. A la ciutat de Barcelona, és igual, en una ciutat com pots fer dejunis. I llavors, jo tímidament vaig començar a aplicar la civada. Per què la civada? Perquè la civada... Jo tenia una experiència feta a Alemanya en una clínica especialitzada en cirurgia, en posts quirúrgics d'aparat digestiu, on després de la cirurgia se'ls donava a menjar una dieta que en diem dieta mucilaginosa increixendo. Aquí t'operen i al cap de 4 dies estàs menjant no un arròs bonit, sinó una paella. Així va la cosa aquí. Doncs allà donàvem una dieta mucosa que feia una mucositat que era a base de civada. I què passava aquí? A part que la gent es recuperava molt de pressa, també jo vaig observar que passaven coses tan curioses com que el pacient que potser tenia un sobrepès o que era hipertens o que tenia algun problema de pell, tot això desapareixia. Però sobretot a mi el que em va frapar va ser la pèrdua de pes. Llavors, pensant en aquesta experiència d'Alemanya, vaig començar tímidament en els meus plans dietètics a posar la civada. I llavors, doncs, mengi civada un dia, després veurem com es menja la civada, quina és la millor manera. Després 2 dies, després 3 dies, al punt que amb la civada he tingut experiències fantàstiques. Com per exemple una senyora que són aquelles coses quan un ha fracassat amb alguna situació patològica, doncs sempre la tens present i és un tema recurrent. Jo havia tractat de la clínica Buchinger de Marbella una noia de Madrid que després de fer 30 dies de dejuni, 30 dies d'ayuno, no havia perdut un gram, havia guanyat 1 quilo. Clar, estava desesperada. Ni te voy a matar porque en ayuno, que no me sirve de nada, que yo me estoy... O sigui, m'estic aquí arruïnant i... Perquè és veritat, la clínica Buchinger és un lloc car. Quan jo vaig marxar de Buchinger i vaig instal·lar a l'hotel, la vaig cridar i... Mercedes, vente per acá. I llavors hi vaig aplicar la monodieta de la civada. I vam començar, és la primera experiència que vaig fer amb la dieta civada, amb una monodieta, i jo vaig dir, Mercedes, començarem en 3 dies, en 7 dies, va estar 3 setmanes. En 3 setmanes va perdre 4 quilos, és a dir, tot el que no havia perdut en un mes de dejuni. Aquest va ser el punt de partida de la meva experiència amb el dejuni que dura fins ara. És a dir, aquest llibre que vosaltres tindreu l'oportunitat, suposo que aquí en tenim, no? El llibre aquest, jo no m'agradaria extendre'm excessivament sobre el llibre, però sí que us puc dir que la civada és un producte sensacional, al punt que jo defineixo la civada ja no com un aliment, sinó per mi és un medicament. Aleshores, en els meus plans terapèutics aplico la civada. És veritat que en aquests moments tenim moltes possibilitats terapèutiques a l'hora de tirar endavant amb una patologia i podem fer 1000 coses, des d'una dieta X fins a patologies complexes, a tractaments més complicats com l'ozono, hi ha tractaments ventosos, acupuntura, homeopatia, etc. Però jo crec que l'èxit de tot això, i aquí és una mica el conflicte que neix amb la medicina natural quan hi ha una medicina natural ben feta o mal feta, amb criteri o sense criteri, i això és naturalment l'experiència de la que marca, i jo he tingut l'oportunitat d'estar treballant al costat de gent interessant, és ordenar tot això, és a dir, el 1, 2, 3, abans de pintar en una habitació primer rasquem, després tapem forats, després massillem, preparem i pintem finalment, però molt sovint en medicina natural
comencem exactament al revés. És el mateix que passaria si això de l'habitació és un exemple. Doncs ara imaginem que qualsevol de vosaltres truca a un pintor que us pinta la casa perquè es treu fora de 7 dies i resulta que el Paco, el tio és molt espavilat, va i comença a pintar sobre la pintura vella. Molt bé de conya, fantàstic, arribareu, tant, i al cap de 3 mesos què passarà? La pintura saltarà. Això és una mica el que està passant avui a medicina. És a dir, en medicina doncs, tenim tècniques fantàstiques, però jo penso que l'important és el mètode. El 1, 2, 3. És a dir, no podem aplicar el 2 i després l'1, el 3, el 2, l'1, sinó hauríem de treballar en mètode. Doncs per mi la civada forma part d'aquest mètode i és essencial. I dic que és essencial perquè no hi ha res de totes les teràpies que he fet que m'hagi donat tantes satisfaccions com la civada. Llavors la civada, en realitat podríem parlar que podríem volar sobre tota la patologia mèdica, des de pediatria fins a geriatria, passant per totes les especialitats, i us puc assegurar que no hi ha especialitat que no tingui un efecte positiu. Fins i tot això que us explico i tot això que està escrit en el llibre és fruit de l'experiència. Vull dir que jo no, res del que està escrit al llibre m'ho han explicat els meus professors ni el meu catedràtic. És l'experiència, el dia a dia, aquests 35 anys constants, treballant amb el pacient. Jo soc un metge vocacional, és a dir, que soc un metge que jo crec que les coses, si no estan fetes amb passió, més val deixar-ho córrer. O sigui, o ho fas en sèrio o deixem-ho córrer. Però, clar, veure el que recolleixes quan té un pacient que està fotut, que ha donat la volta al món, que ha passat per les consultes, ha fet el diagnosi habitual per la medicina oficial, diguem la medicina al·lopàtica, inclús per la medicina natural, amb diferents amb teràpies diverses, no? I que no se n'ha sortit, i que t'arriba i li resols el problema, doncs us podeu imaginar la satisfacció que això pot suposar per un metge. Doncs la civada, us puc assegurar que, per exemple, en processos reumàtics actua també com un antiinflamatori. Llavors això és un exemple de les múltiples possibilitats que té la civada. La civada, constantment veureu en el meu llibre que jo parlo de la civada en pediatria, parlo amb les malalties dermatològiques, parlo de la civada com fa baixar el colesterol, com puja el bo, com baixa el dolent, com baixa l'àcid úric. La civada és un regulador metabòlic. Què vol dir regulador metabòlic? El que està prim l'engreixa, el que està gras l'aprima. Inclús és selectiu, és a dir, aquelles senyores que no volen perdre d'aquí dalt, doncs perden d'allà on han de perdre. La civada facilita el dormir. La civada, abans quan us parlava d'aquest polític que estava avui menjant una no sé què, una llagosta, doncs la civada, clar, totes aquestes virtuts de la civada és degut a la formulació química que té la civada. La civada, havent en castellà, això ja m'he seguit, la civada és un aliment quasi complet. És a dir, nosaltres podríem viure perfectament només amb civada. O sigui, ara, en aquests moments, en aquesta situació, hi ha amics meus, sobretot parelles joves que estan pagant la hipoteca, que paguen la hipoteca gràcies al que s'estalvien de menjar carn. Us ho dic en sèrio, això us ho prometo. És a dir, això passa amics que em diuen el que s'estalvia, per exemple, al dematí a l'esmorzar perquè no van a la barra, o sigui, no van al bar a fer el xusco o el bocata o el que sigui, sinó que mengen civada a casa en forma de música, per exemple, no? I per sopar, una cremeta de civada, que és el que després parlarem, que amb això n'hi ha prou i de sobres. Doncs bé, la civada, què passa? Per què és tan fantàstica la civada? Es considera que una proteïna, o sigui, un aliment, és, en aquest cas una proteïna, està composada d'aminoàcids. Un aliment com la civada, que s'acosta a l'òptim de la carn, en el sentit que conté pràcticament tots els aminoàcids, el mateix que tindria un tall de carn, la civada ho té tot, menys 2 aminoàcids, que es podrien complementar perfectament, complementant amb una llet, que jo no hi estic d'acord, però amb un derivat de la llet, formatge, kèfir, o bé una llet biològica, si algú m'ho accepta. Jo tampoc soc fanàtic. Però amb això només vull dir-vos la cosa fantàstica de la civada, a part que porta és un carbohidrat amb
amb una formulació química molt concreta. És un aliment que conté totes les proteïnes, greixos, vitamines, minerals que el cos necessita, sobretot en aquests moments que vivim tan estressats. Les vitamines del grup B estan presents a la civada i sobretot la seva gran facilitat per digerir-la. Que la seva gran satisfacció era de sortir passejant de casa i arribar a l'aigua i trepitjar l'aigua, doncs avui ho està fent. I per què passa això? Perquè la civada, probablement, una de les coses que té també és, gràcies al sílice, l'IA és com actua, jo sempre dic, com un escobillero, rentant les artèries, les venes, els capil·lars. I llavors, la part íntima de les venes, la part íntima de les artèries, passa com el pulmó, és altament rica precisament amb sílice. I llavors podria ser el complement, aquest aport massiu de sílice, que tingués aquesta resposta sobre un tema vascular, millorant la circulació. Doncs si això va bé a nivell vascular, perifèric o a nivell vascular venós, doncs ara imagineu-vos a nivell cerebral. Quan hem agafat un ictus fresc, un ictus que acaba de sortir de l'hospital, que ha deixat la UCI, i ens arriba a la consulta entre la civada i alguna altra cosa més a l'ozó, o l'ozó més la civada, aquest pacient torna a recuperar al 100% les seves facultats. O sigui, això són casos que nosaltres vivim, no diré diàriament, però sí setmanalment a la consulta. O sigui, situacions realment espectaculars. Per tant, quan em refereixo a la civada, i l'altre dia el Víctor Amela em diu a mi en aquella pàgina de La Vanguardia, diu, el apòstol de la cebada, bueno, pues no sé, potser sí que soc l'apòstol de la cebada, no ho sé, jo no m'hi considero, però tampoc soc un fanàtic, soc una persona oberta a tot, però sí que us haig de dir i donar el testimoni de que un producte, diguem-ne, tan senzill, tan a l'abast, pugui fer coses tan formidables. No sé, jo m'agradaria, perquè el temps passa volant, a mi m'encantaria poder entrar en tertúlia amb vosaltres. Podria estendre'm molt, però prefereixo, si hi ha diàleg, i llavors aquest diàleg també genera un toma i daca, doncs jo quasi ho preferia, perquè suposo que hi ha quantitat de preguntes, perquè també és una forma d'enriquir-me, segurament sortirà alguna experiència personal que teniu, d'aquella dona que dirà que jo no tenia, m'estava caient el cabell i vaig menjar civada i va començar a sortir el cabell, les ungles que les tenia que s'exfoliaven, doncs ara resulta que tinc unes ungles fantàstiques, el cabell. La civada també té un comportament molt interessant amb el cabell, amb la dona, potser no tant amb l'home, per raons hormonals diverses, no? Però és igual, podríem entre tots repassar una miqueta i aquelles preguntes que vagin sorgint. Aquí tinc una altra carta que voldria, i amb això, jo voldria ara llegir-vos una carta, aquesta vegada en català, us voldria llegir una carta d'una persona, no sé, alguns de vosaltres potser em coneixeu, jo faig un programa a Ràdio Estel, que és un programa molt fet a la meva vida, en el sentit de que jo presento un pacient i el pacient parla de la seva experiència. O sigui, parla ell, no parlo jo. I llavors això és molt interessant, perquè clar, no és el mateix que jo parli d'una migranya que jo he resolt, una migranya o un clúster, coses, o sigui, temes importants i greus, que expliqui la seva experiència, tot el seu via crucis, i aquí és una carta d'una persona que em va arribar, l'altre dia va estar a la ràdio parlant, perquè aquesta carta em va fer molta il·lusió. La carta diu el següent: bon dia, doctor. El meu nom és Núria Fises, o això puc dir-ho, i soc pacient des del mes de l'any 98 del seu germà Ramon. Jo tinc un germà, que és Ramon Pros, que és metge, ginecòleg i homeòpata. Doncs aquesta Núria és pacient del meu germà. Jo no sabia ni la coneixia amb ella, Vaig anar-hi amb el meu germà per problemes menstruals, que al final van resultar una menopausa amb tota regla, valgui l'acudit, entre parèntesis. I que em van tenir entretinguda, que això és el dramàtic de la situació actual de la medicina, perquè la situació actual de la medicina té la marinera, no? Em refereixo a quan dic la situació general de la medicina, em refereixo a la medicina del dia a dia, del cada dia, la medicina al mal de cap, al dolor d'esquena, a l'insomni, a l'estrès amb les seves conseqüències, és a dir, que les cervicàlgies, dorsàlgies, lumbàlgies,
la gastritis, l'estrenyiment, el síndrome el colon irritable... Bueno, és igual. És a dir, la medicina ha fet meravelles amb cirurgia, però el que és el dia a dia, fatal. Si anem en el camp de la pediatria, avui la pediatria és un drama de proporcions dantesques. La quantitat de patologia respiratòria amb els nens és algo alarmant, és una pandèmia. I els pediatres, els otorrinos, ni s'han enterat de res. Us parlo perquè soc un metge d'infanteria, és a dir, nosaltres, jo veig, quan jo parlo en plural, no soc doctor Pros, som un grup de metges i de terapeutes, no? Però que tots treballem amb aquesta mecànica, amb aquest mètode que abans feia referència. I és lamentable que en aquests... O sigui, entenc per altre cantó l'increment, perquè en aquests moments una de les preguntes que em fan i em faig és l'increment tan important que té la medicina natural, probablement és degut al fracàs de la medicina tradicional, perquè realment la medicina tradicional l'únic que fa és cronificar malalts, cronificar malalties, ens pol·luciona químicament, però resol molt poca cosa. No em poso amb les cirurgies i amb les urgències mèdiques, això és l'altra història, Bueno, segueixo doncs amb la carta, no? Diu, vaig anar-hi per problemes menstruals, que al final van resultar una menopausa en tota regla, valgui recollir, i que em van tenir entretinguda des dels 38 fins als quasi 45 anys. Arrel d'això vaig convertir-me en pacient del seu germà, també a nivell homeopàtic. És a dir, ell va anar al meu germà a nivell de ginecòleg, però llavors el meu germà també li va fer homeopatia. Un dia, per casualitat, com acostumen a passar les coses bones, vaig descobrir un llibre més petit que l'edició actual, un llibre més petit que l'edició actual, es refereix a aquest, que duia el cognom Pros, en el llop. La curiositat em va poder, sobretot perquè el nom de pila no era Ramon, sinó Miquel. De fàcil lectura, el llibre em va enganxar i el vaig comprar. Era una tarda de dissabte i jo, amant de les coses naturals, com tots vosaltres, tenia civada a casa per a ús cosmètic. Aquest mateix vespre em vaig iniciar amb una crema de civada i pastanaga. Han passat més de 10 anys i entre setmana menjo civada 3 cops al dia. Fins i tot he arrossegat el meu home, que des de fa mig any és insulino-dependent. No cal que li digui com em va ajudar durant la menopausa. Ara tinc gairebé 54 anys i gràcies a la seva dieta i el dejuni que observo una setmana per primavera i una altra a la tardor, mantinc un pes òptim. Tinc una pell fantàstica, una agilitat a prova de bomba i ningú creu que els meus fills de 30 i 25 ho siguin. Al seu germà Ramon ja he pogut donar-li les gràcies per haver-me canviat la vida. A vostè, però, encara no havia tingut l'oportunitat. Gràcies, en majúscules, d'una convençuda i fidel consumidora de civada. No és fantàstic, això? És increïble. Bé, a mi m'agradaria, doncs, amics i amigues, que quan sentíssim a parlar de la civada ens ho prenguéssim en sèrio. Jo tinc col·legues que és increïble. Un dentista molt conegut, no direm noms, un cirurgià, que ens coneixem molt i jo he tingut que anar-hi amb ell. Fa anys que ens coneixem i que ell coneix perfectament aquesta mania meva amb la civada. Doncs, no... Per què? Per què? Jo li parlo de civada i no fa ni puto caso. Perquè ha de sortir la pàgina de la contra de La Vanguardia per llavors, hòstia, el doctor Pros, tu. Ara sí, ara creuen la civada. Escolta, hi ha un llibre aquell de la civada, ara me'l llegiré. Sembla mentida, lo burros que arribem a ser. És que és acollonant, no? Dius, i ara quan el veig diu, escolta, ara jo esmorzo cada dia civada, Bueno, menys mal. En fi, obrim el diàleg. Perdó? Escolta, comencem per aquí. Diu, com consumir-la? Bien. La civada, sabeu que forma part essencialment del musli. El musli és aquest esmorzar que va néixer a Suïssa, a la clínica del doctor Max Oskar Bircherbener,
I ell va crear la civada, que és allò que coneixeu, es pot prendre amb capsa, però jo, naturalment, us recomanaria fer-ho a casa, sempre. Llavors, el musli seria una fórmula, una manera de menjar ja la civada, amb flocs de civada. Naturalment, el dir que aquests flocs de civada haurien de ser estrictament ecològics, per una raó, no compreu mai flocs de civada, sisplau, mai en el supermercat, pel fet aquell que és 10 o 20 cèntims més barat que a la dietètica. Per què? Perquè la civada, precisament, com que el pagès avui tampoc està d'hòsties i no ens afavoreix gran la cosa, doncs el pagès vinga pesticides i el que cola. Aleshores, tota aquesta merda química, i perdoneu l'expressió, però és que és així, això va a parar precisament a la pell de la civada, del cereal en general. Per tant, quan mengem civada, ojo, quina civada mengem. Doncs un esmorzar fantàstic és el musli, no? Els flocs de civada, que es poden o no es poden remullar amb una mica d'aigua, amb una fruita del temps, doncs ara podem posar fresons, podem posar unes cireres deshuesades, sense os, no? Amb una mica de iogurt o llet de civada, podem posar les panses, figues, nous i aquelles coses que més us agradin. Tot també està una mica en funció de la imaginació de cadascú. Aquesta és una fórmula de civada. Ara, que aquí hi ha 14 fórmules diferents aquí dintre, però n'hi poden haver 140 més. Però, i amb això sí que pareu atenció, la civada, quan més terapèutica és bullida. Per tant, el recurs i en aquests moments la quantitat de parelles joves que no tenen fills o que tenen fills, que han vist en el sopar la forma fantàstica d'alleugerir els maldecaps, de no tindre conflictes amb la nevera ni amb la despensa, que és arribar a casa, civada, fer bullir. Aquí també hi ha la fórmula. O sigui, la fórmula bàsica de la civada seria aquesta crema. A mi jo prefereixo més parlar de crema que de sopa, em sembla més refinat, una crema, que sempre tindrà una textura com un gazpacho, per exemple, i consisteix a agafar 450-500 centímetres cúbics d'aigua, es posen en com en diem, un cazo, l'olla, i posarem 3 cullerades soperes de flocs de civada, ecològics. Flocs o gra? Flocs de civada, copos d'avena, flocs. O sigui, no el gra. No, el gra no, perquè costa més de mastegar. Es pot amb el gra també, però no, sempre parlem ara de flocs de civada, essencialment. 3 cullerades soperes de flocs de civada i podem o no posar-hi una verdura que jo sempre parlo entre 50 i 100 grams, és a dir, que té una presència purament testimonial per donar... Clar, quan jo parlo d'una monodieta de 7 dies, vol dir que la gent, esmorzar, dinar i sopar, mengen avena, flocs de civada. Pero no le entiendo bien la receta, o sea, hay palabras que se me escapan. Sí, pero no sufra porque aquí está escrito en castellano fantástico, castellano cervantino, aquí. O sea, no ho dic perquè aquells que no dominin la llengua pues, tenéis esa possibilitat. Es fa bullir això amb la presència d'un vegetal, que pot ser el cor de 2 escarxofes, és a dir, un vegetal de temporada, durant 8 o 10 minuts. De nada. Bueno, es fa bullir 8, 10, 15 minuts, depèn si ho voleu més espès o menys espès, i ja està listo per a comer. O sigui, aquesta seria perquè la civada, una cosa important, quan un comença a menjar civada, diu, té un gust estrany. El segon dia ja agrada més, i el tercer dia enganxa. Aquí em diuen, van dient que sí amb el cap. És increïble. Jo, els dies quan porto, doncs, no sé, 5 dies, 7 dies que no menjo civada, la trobo a faltar. I reconec que la civada, a més, un dels aports importants de la civada és, sobretot, la gran energia que dona. És un superaliment, la civada. O sigui, no és d'estranyar allò que diem, la civada ha estat essencialment aliment de cavalls, tradicionalment, no?
Avui els cavalls pobres mengen el que mengen i avui nosaltres ens fotem la civada. La pregunta... Pol. Hola, bona tarda. Hola. Jo menjo la civada cada matí i sempre m'interessava, la faig com, no sé, sense saber massa cosa, però hi ha una manera de saber què és bio. Bullir-la més temps, menys temps, perquè no perdi propietats, ingredients amb què puc barrejar-la, perquè jo la barrejo cada dia amb coses diferents, però potser que per metabolisme va millor amb un ingredient, amb l'altre no es pot barrejar. O sigui, la civada és un aliment que combina pràcticament amb tot. És a dir, es pot prendre amb dolç i amb salat, freda, calenta. Es poden barrejar amb altres, per exemple, amb arròs, es pot barrejar amb llegum, cigrons, mongetes, llenties, no? O sigui que la civada es presta a quantitat de presentacions, pràcticament tantes com la imaginació ens pugui aportar, no? La millor hora del dia, la hora més afortunada i sobretot perquè predisposa a passar una bona nit seria el vespre. Hi ha gent, no cal dir que la civada, diríem, la patologia principal de la civada seria tota la problemàtica digestiva i també metabòlica, passant també per totes les malalties reumàtiques. La civada és un gran, no diré enemic, però d'alguna forma compensa l'acció d'efecte secundari de tots aquells pacients que es veuen obligats per alguna patologia autoimmune a prendre corticoides. O sigui, aquesta gent que s'inflen, la civada no ho permet o evita que s'inflin. Amb patologies respiratòries seria indicada? Bueno, amb les patologies respiratòries m'he trobat que algú ha comentat, diu, no, la civada, quina bestiesa la civada perquè genera mucositat. No és veritat. O sigui, està molt bé aquesta pregunta. No és veritat. No és veritat, no. O sigui, la mucositat, a veure, aquesta és l'altre gran front que jo defenso en el meu programa terapèutic, és precisament la importància extraordinària que tenen les cavitats nasals a l'origen de la majoria de les patologies respiratòries que avui ens afecten. Perquè en realitat la culpa majoritàriament de les patologies respiratòries està amb la pol·lució, secundàriament amb el que mengem, probablement amb els nens per l'excés de medicació que els donen ja a edats cada vegada més tempranes, més petitons, no? Perquè el que sí genera moc segurament és la llet, perquè això inclús els pediatres són els primers que s'han donat compte, i també els productes refinats, o sigui, les farines refinades. Però realment el drama actual és la pol·lució. Perquè què passa? Que la pol·lució, penseu que el nas és la finestra més important que tenim oberta a l'exterior, i quan nosaltres respirem la quantitat d'esmog, de porqueria que ingressa dintre del nostre organisme, a les cavitats nasals, és exagerat. Llavors el cos, per defensar-se, genera més smog per atrapar aquesta pol·lució. Per tant, és allò de ploure sobre mullat. A partir d'aquí, mocs a manta. I els mocs, jo tinc la tesis de que tots tenim, en major o menor grau, tots tenim el que jo he batejat, perquè això és de collita pròpia, o sigui, això tampoc s'ha pres a la facultat, una sinusitis silenciosa. És a dir, la presència de mucositats a les cavitats nasals pot ser responsable de més de 40 patologies diferents. És a dir, des de és igual, les otitis, evidentment, otitis, bronquitis, bronquiolitis, aquests nens que de seguida que ingressen a l'escola bressol i estan encostipats o es passen tot l'any encostipats,
Llavors venen les al·lèrgies primaverals i ens omplen de medicaments antihistamínics i, bueno, etc, quan en realitat tot això està mal interpretat, perquè les patologies aquestes primaverals, la rinitis al·lèrgica, no és res més que l'agudització d'un procés crònic, d'una sinusitis silenciosa, que és com aquell que es va dir, hòstia, m'han fotut la cartera i no m'hi han tarat. Això són els mocs. Els mocs llisquen coll avall, els mocs hi són. Tenim de 28 a 30 forats aquí dintre, estan tots intercomunicats. Doncs, patologies, ara us podria marejar parlant de les patologies respiratòries, però que totes tenen, en principi, un origen comú amb aquesta sinusitis silenciosa. I, naturalment, el menjar hi té un paper important, però no, precisament, que us quedi clar que la civada no és, o sigui, no genera molt. Ja el centro, ja... Colitis microscòpica. Bueno, la colitis microscòpica, avui fixeu-vos que és un tema que això va increixent, ara no faré una descripció patològica, no? Però és un tema preocupant, és una de les noves malalties que s'ha anat incorporant a la civilització moderna, merda per tot arreu, perquè és que és la veritat, i embolica que fa fort, no? Per fer-ho més suau. Però aquí el menjar té una importància extraordinària, estem parlant de malalties autoimmunes, el sistema immunològic en aquests moments va de cul, perquè és una realitat, és a dir, el cos no pot suportar la quantitat d'estrès que nosaltres li posem a sobre i llavors reacciona d'aquesta manera. Evidentment, hi ha aspectes dietètics molt importants on si els pares tinguessin més cura de saber el que donen els seus fills, això no passaria. Si hi hagués més educació preventiva a les escoles, probablement tot això també ho podria millorar, però hi ha el que hi ha. Llavors, la pregunta que en definitiva vostè volia anar era la civada respecte a la colitis. Perfecte. Puc dir una experiència? Vostè vol parlar d'una experiència? Si vol. Bueno, ja... Jo, per exemple, sí. artritis reumatoide. Sí, vostè. Aleshores, artritis reumatoide, antiinflamatoris de manta, etc. Una artritis reumatoide, m'està parlant... Sí. Una vegada ja dic, bueno, prou, s'ha acabat, no prenc res més, faig fitoteràpia i se'm resol, ja estic perfectament. Però em va quedar una colitis precisament microscòpica. Sí. I diarrea sovint. Darrerament vam començar amb la civada i s'ha regulat. Bullida. Una vegada al dia. Per dinar o per sopar? Al matí i de vegades per sopar amb la sopa. Bueno, no sé si ho sentiu, aquí a darrere no ho sentiu. Una artritis amb mala llet. Decideix aquest senyor, diu, basta, prou de medicació química, comença a fer una vida sana, una alimentació sana, natural, arriba i fa sostre, però persisteixen unes diarrees, introdueix la civada un cop al dia i s'ha acabat el ròtil. Un exemple més. Posarem a la propera edició del llibre, després hi demanaré el seu nom. Sí? La candidiasis intestinal... Bueno, a veure, ojo perquè amb la candidiasis intestinal també haig de dir que això s'ha convertit una mica en el calaix de sastre, perquè ara tota la culpa té la candidiasis intestinal i en realitat les càndides conviuen amb nosaltres des que naixem. Per tant, em sembla que jo no voldria aquí entrar en el tema perquè hi haurà, naturalment, jo puc trobar amb detractors, no estic ni a favor ni en contra, però tot ha de ser més equànim. I aquí jo penso que s'ha exagerat una miqueta. Que una candidiasis es pot afavorir, segurament. Nosaltres el que fem servir, a part de la civada, fem servir l'aloe vera, fem servir l'ozono via insuflació anal per la candidiasis. I molt bé. Servidora, volia preguntar que pel colon irritable, si va bé la civada també. Bien. Com acabem de sentir, és interessant, per tant pot ser altament amigable amb el colon, ho és, no? Però és que jo tinc un problema, que soc celíaca i no puc prendre cereals. Bé, que tenim un problema afegit aquí. Llavors aquí seria qüestió
de recórrer, això que acabo d'explicar, del ozó per via rectal, que és com una lavativa, no fa cap mal, ni un centè de res. Llavors, i aquí, clar, hauríem de parlar amb la nostra dietista i fer un programa més acurat en funció... Clar, quan estem parlant d'una colitis, estem parlant, la medicina natural sabeu perfectament que el que fa és... No, vostè es diu Pepita o Maria. Montse. Doncs clar, nosaltres no veiem una colitis, veiem a la Montse, que pateix una colitis. I llavors veiem l'entorn en què es desenvolupa la Montse. És a dir, problemes familiars, problemes laborals, problemes amb els veïns, què menja i què no menja, i llavors li apliquem el tractament. Però, esclar, fer-ho és la gran diferència entre la concepció d'una medicina natural versus una medicina alopàtica. Primer, veure-la i conèixer la persona, i llavors tractem el que vostè pateix. Per tant, l'ozó, la civada, l'aloe pot anar fantàsticament bé, però a vostè li pot anar fatal. I llavors és aquí quan hem de sentar-nos i estudiar. Cada cas és un món, cada situació és... Jo puc resoldre una migranya, que és una de les habilitats que nosaltres tenim a la nostra consulta. Tenim una experiència i hem adquirit una habilitat especial per tractar migranyes complicades, però sempre cada migranya és diferent i la tractem doncs de formes diferents. En un cas que tingui els anamètics perifèrics de mans i peus tanyats completament per haver pres molt de plaquir mentre no fort, per unes abetes de fetge, pot ser bona. La vena és que jo no la conec, de res, no. Sí, indubtablement. Aquí estem parlant d'una persona que planteja una neuropatia perifèrica, iatrogènica, per culpa d'un excés de medicació química. Aquí hauria d'afegir, la pregunta és bona, hauria d'afegir que la vena, suposo que els que quedem ja tots ens entenem ara, la civada... Jo també t'entenc, Jo també t'entenc. Sí, però és que emprenya molt estar a Barcelona tindre que parlar... Jo no ho llegeixo, personalment. Sí. La civada, una cosa fantàstica que té és que arrossega tots els metalls pesats. O sigui, la civada és un desimpregnador del teixit connectiu. El teixit connectiu, que és el que a les dones tant us preocupa, no? Això. El teixit connectiu és com ho diem, l'abocador? L'abocador, no? I la civada el que fa és arrossegar tota la porqueria química acumulada cap a fora. Per tant, és clar que és interessant, sempre serà interessant. És igual, però com a mínim que ho provi. Després podem fer altres coses, però a la pregunta que vostè em planteja, si pot ajudar, naturalment que pot ajudar. Va, animeu-vos, vinga. Hola, bona tarda. Hola. La meva pregunta anava una mica relacionada amb la dona que ha dit del celiaquisme. Sí. Per la gent intolerant al gluten, si és tan bona la civada, de quina manera la podríem? Bueno, no sé qui, hauríem d'anar a veure en el Pol, que té una selecció de coses meravelloses en la seva empresa, perquè segurament ell pot ajudar-nos també. No, parlant en sèrio, la civada, dintre del món de la celiaquia, és el cereal més tolerant de tots. Per tant, també es pot començar a poc, o sigui, d'una forma molt prudent, bullida, per exemple, no crua, mai crua, bullida, llavors bullida no 5 minuts, sinó la fas bullir 15 minuts, i només a posar 3 cullerades, posar-ne una, i anar veient què passa. Combinant a l'aloe vera, però a l'aloe vera no el líquid, sinó el que és gelatinós. Hi ha una cosa, que ara no conec la història, però llavors enteníem, hi ha un producte que jo tinc un pacient, diversos, però un pacient amb tema de colitis gravíssima, un col·lega que li va anar tallant el budell cada vegada, i una cosa que li va salvar la vida va ser la combinació de civada, una fórmula que apliquem amb
Cellfood, no sé si algú coneix, Cellfood, un medicament, és un producte que el trobareu a la farmàcia, i l'aloe, aquest aloe gelatinós. Però en el que tu planteges jo intentaria anar, o sigui, d'una forma gradual, provar la civada. Tinc una amistat que pren depressius i ansiolítics i, a més, això li porta que s'unfle. Podria tractar-se en civada? Evidentment, és a dir, primer hauríem de tractar... M'està parlant d'una persona que té problemes d'ansietat, depressió. Aquí, naturalment, és obligat parlar de l'herba de Sant Joan, l'Hipericum perforatum, que han combinat amb la civada. La civada, naturalment, té un efecte metabòlic, té un efecte que arrossegarà tot aquest producte acumulat cap a fora, i podríem afegir més coses. Nosaltres, jo crec que hi ha alguna cara coneguda i saben alguns que estan aquí algunes de les coses que fem a la consulta, amb estats depressius lleus moderats. La combinació d'això que acabo d'esmentar, l'herba de Sant Joan, amb una autohemoteràpia. Consisteix una autohemoteràpia, això va també per totes les malalties autoimmunes, una manera de generar un input sobre el cos perquè aquest sigui per estimular el sistema immunològic és agafem sang, la barregem amb un producte homeopàtic o no, o mosó, o una barreja d'ambos dos, i la reinjectem en el Pompi. Aquest és un tractament sense anar més lluny. Avui el món de la traumatologia van començar els dentistes. Què fan els dentistes ara i els deportistes? Els injecten la seva pròpia sang, que prèviament l'han centrifugada, els hi treuen... Ho heu sentit a dir? Algú? No? Doncs, bueno, d'on neix això? Neix una vegada més de la medicina natural. És a dir, el que passa és que nosaltres ho fem amb sang total i llavors ells ho fan amb els factors de creixement, que se'n diu, que és una fracció de la sang que es centrifuguen, agafen les plaquetes i les reinjecten en el lloc del conflicte, del dolor. Doncs nosaltres amb sang total a la massa muscular. Una de les coses que experimenta la gent que estan depressius, és una gran millora. Jo. Tenim bessones, una d'elles va ingressar al desembre amb pneumonia i vam decidir deixar la lactosa. Sí. Bueno, és igual. Deixar la lactosa. Deixar la lactosa, i vam llet d'avena. Va baixar, quan va tornar a casa, Sí. Va baixar, però el que sí vam notar és que les caques, superlíquides, no les lligava, diguéssim, s'ha passat 3 mesos sense lligar-les gaire. Ella vida normal, a 100 per hora, però notàvem que no anava gaire fina. Sí. Llavors, la manera d'introduir-los, perquè seguim igual, ara li donem llet de camut o d'un altre... Sí. Tenen, no arriba, 22 mesos. Bueno, jo us voldria dir amb això que jo tampoc no... És com, aviam, tota la vida veure al dematí el cafè amb llet, dius, hòstia, quin avorriment, no? Jo penso que hem de variar. Llavors ara, fixeu-vos que ha estat de moda la llet de soja, la llet de soja, tota la soja. Ara ja comencen a sortir veus que la llet de soja, doncs, que si problemes hormonals, que si, etc. Ara li toca la llet de civada, que de fet, de totes les llets que hi ha al mercat, begudes, vaja, no es pot parlar de llet etimològicament, no? Però de totes les begudes que hi ha al mercat, em sembla que la civada és la més afortunada. El que passa que, esclar, quan et trobes amb això, potser jo hagués anat de seguida amb una beguda d'arròs, que és més astringent. Anem canviant, anar combinant. Sí, el que passa que al principi li vam deixar aquesta, perquè se la veuen com qui veu aigua. Però, esclar, tu ara treus un tema en el qual jo precisament estic molt sensibilitzat perquè sóc conscient del gran patiment de les mares, perquè és una llauna tindre que aixecar-se a les 3 de la matinada corrents, anant a Sant Joan de Déu per una urgència, és igual, de l'ordre que sigui, no? Quan coneixem perfectament que el foco de la majoria d'aquestes patologies el tenim aquí dalt, és a dir, els nens quan a l'escola et criden que hi ha una passa d'una enterocolitis, no? Que això les coses van així, o bé una passa de grip, quan en realitat el foc està en aquesta sinusitis silenciosa que abans esmentava.
És a dir, els nens fabriquen una quantitat de mocs. Fixa't que els nens sovint, quan t'apropes amb un nadó, sents una olor especial i dius, quina pudor que fa, que són els mocs podrits aquí dintre, els mocs es podreixen. Per tant, això és un foco importantíssim, és a dir, quan els mocs es podreixen vol dir virus, bacteris, aquí hi ha milions de gèrmens. Quan el nen això s'ho passa, perquè s'ho passa, quan arriba aquí dintre, el cos ho expulsa en forma de diarrea. Llavors, confonem una enterocolitis provocada pel teu propi moc, amb una passa, perquè ha menjat malament o hi ha una passa. O sigui, un bé negre hi ha una passa. La passa està en què té molta més importància com a cosa preventiva rentar-nos la cavitat nasal, i ara aprofitaré per parlar de l'aigua de mar Quinton, que és perquè sabeu que dintre del mercat hi ha marques diverses, la més coneguda, la que les mares més coneixeu, desgraciadament, i és una autèntica merda, és el Rinomer, que és ajustat de guàrdia, provoca l'efecte contrari del que pretén, i per tant, si alguna mare per aquí que neteja els nens amb aigua de mar, sobretot ho faci amb el Quinton isotònic, spray, que el trobareu a les botigues de dietètica i algunes farmàcies. Però lligant el que tu m'estàs dient, segurament també hauríem de veure si hi ha un foc aquí dalt, perquè esclar, parlem a vegades... Segur. És que són un moc constant. Són un moc constant, doncs imagina't, és molt possible que abans, recordeu, i aquí hi ha gent que segurament ho sabrà, que treien les amígdales per no generar un foco i tindre una febre reumàtica que finalment afectarà el cor. Les amígdales, quan veieu aquestes amígdales importants, el que diem una atròfia amigdalar, unes amígdales grandotes, perquè en realitat el nen, al no poder respirar, l'amígdala s'atròfia per poder captar més oxigen. O sigui, però sempre és el mateix, és aquest focus de mocs que tenim aquí dalt. O sigui, el focus de mocs hauríem de... Ho sento perquè ara ens anem potser en un tema que no és la civada, però com que la civada afortunadament ja ho tenim tot escrit, doncs no. Però és molt important això que estic dient perquè tinguem consciència de la gran importància de la tremenda responsabilitat que tenim tots, pares i mares, i ja la gent adulta vers els petits, i vers els grans també, sense llum. Sí? No? Bueno. He pensat això deu ser Novardi, que ja m'està mostrant. Estic amenaçat, Sí, per dir les coses massa clares. Però esclar, arriba un moment que o hables o requientes, no? O sigui, ja està bé de tanta conya, marinera. Per tant, jo sempre dic que seria millor a les escoles, quan és petitó, aprendre de seguida a rentar-nos el nas abans de rentar-nos les dents. Perquè mira, si no rentes les dents, màxim una càries. Però, hòstia, si no rentes el nas, aquí en el botó i tots. Per què la gent gran tothom va amb l'autífon aquí a l'orella? Doncs el mateix, perquè és un fracàs. Diuen, a més t'ho fan creure que és l'edat. Diu, és l'edat, esclar, l'edat, no? L'edat, hòstia, l'edat. Vinga, fot-li l'edat i llavors vinga a vendre audífons, esclar, lògic, no? Etcètera. Quan en realitat no és res més que el moc que queda de la mateixa forma que el moc ens queda sec a vegades aquí dintre, doncs el moc es queda sec dintre de l'orella. Llavors acaba afectant el mecanisme intern de l'orella, sordera, hipocúcia i vinga. Sí? Recuperem? Sí. Alguna pregunta més? Sí, jo aquí. Has parlat abans. Sí? Has parlat abans de l'ictus. Aquí parlo? Aquí. Sí. Gràcies. Se sent? Sí, perfecte. Que has parlat abans del cas de... Sí? És que se'n va. Et sento. Sí? Jo tinc una nena, breument, molt resum. Tinc una nena de 13 anys ara. 13 anys? 13. I als 11... Crido molt. Als 11 li va donar un ictus per un cavernoma, el tron cerebral. Sí. Ha tingut moltes seqüeles, encara les té, però com que és una nena m'han dit que hi ha possibilitats de recuperi encara. Sí. Llavors,
clar, té la meitat de la cara paralitzada, del costat dret, de l'esquerp, i no menja. Té una sonda aquí a l'estómac, perquè no en passa encara. Aquesta setmana ha començat l'apliqui, o sigui que ella va recuperar. Llavors la vena, en aquest cas, també li serviria. I aniria bé la vena. Bueno, la vena i tot el que sigui optimitzar la higiene nasal. A veure, els nens, en realitat els nens, és la cosa més agraïda del món. Mira, hi ha dos camps amb la medicina natural, amb les medicines naturals que són molt agraïts, que són un la pediatria i l'altre, precisament, la ginecologia. Les dones que fàcilment són víctimes del ginecòleg. La homeopatia, no se sent? No. Doncs la homeopatia va de conya. Aquí jo diria que en els nens prova amb homeopatia també. Prova amb això de l'aigua de mar. Nosaltres tenim un balneari que treballem amb aigua de mar, on apliquem l'aigua de mar a través de diferent aparatologia, però sempre amb la finalitat d'optimitzar al màxim aquesta higiene, que és el que ens portarà a problemes, no? Aquí, naturalment, el tema és complex, però, clar, un nano amb la potència que té, si som capaços de trobar el lloc adequat, perquè no és que, jo penso que a vegades sí que hi ha la medicina, és trobar el timbre adequat. Prou. 5 minuts. Va. 3 preguntes. Hola. Perdona? L'esclerosi múltiple, esclerosi lateral, aquí la cosa ja es complica molt. És a dir, aquí, no sé, hauríem de veure, hi ha una cura alemana de Dr. Evers, però això ja requereix una consulta privada. Sí. No, que tinc una filla petita que acaba de estar a la tela, que la seva pell se li és esquivada. I només la qüestió de si he de frenar o si és igual, si ho prefereix per sobre de l'aigua. És a dir, quan hi ha aquest desig, no? Aquest desig, jo diria quasi instintiu, que corri, tu. Cap problema. Per netejar els cops, per exemple, sí. Tu recomanes l'aigua de mar. Sí, quina edat té? 4 ara. Sí, directament. No es cosa malalta, però l'únic que tens molt. Directament, farmàcia, demanes el Quinton, isotònic, no? I llavors, com feu habitualment, com us han ensenyat, doncs... Sí. Aquí pregunten si... pregunten si la crema de civada passar-la pel xino o no pel xino. Això ja és una qüestió. Per exemple, a mi m'agrada passar-la pel xino quan la faig amb tomàquet, no? O quan la faig amb, com ara que hi vaig estar buscant espàrrecs, no? Però la pots passar pel xino, esclar, no... perds una mica l'efecte, diguem-ne, que té de rastre, no? Del budell, però en canvi hi ha altres moments, a mi m'agrada molt, faig molt de tant en tant amb xocolata, i una avena amb xocolata, que la fórmula està descrita en aquest llibre, la textura del floc de civada amb la xocolata és algo exquisit, exquisit. Per tant, és qüestió d'anar jugant, és a dir, que dius, home, hi ha moments... No, el motiu que es passi pel xino, jo diria, és per sorprendre els amics. Perquè, sí, i m'explico. Perquè, clar, si tu ara parles d'una crema de civada i jo t'invito a casa a sopar una crema de civada, no diràs, perquè quina tonteria, no? Però si jo et preparo una crema de civada i no t'ho explico, et puc assegurar que fotràs una crema de civada que no trobaràs ni a casa al Ferran Adrià. A veure, espera't, sí. Digues. La cuina al vapor, ¿tú la recomendarías en cuanto a la civada?
No hi tinc experiència, veus, amb la cuina al vapor jo diria, es podria fer perfectament perquè la civada també, les focs de civada hi ha molta gent, pacients meus, que se la prenen escaldada, que es pot prendre, per tant és una experiència que ara m'hi posaré, no sé. I? Sí. Aquesta senyora porta parat, està operada, vol dir que ha arribat tard, però bueno, mai és tard del tot. Perquè clar, deien que creixia l'estiu. Res, sí. M'estalviaré... No, el que passa que, evidentment, si vostè practica a partir d'ara la higiene nasal, evitarà que això vagi més. Que no vagi. Clar, això com a mínim. La lota, em pregunten si la lota és correcta per l'higiene nasal. A veure, la lota, en realitat, els que fan la lota fan servir aigua, on s'hi afegeix sal. Però esclar, llavors, si recordeu la taula periòdica de Mendelssohn, tots els elements químics, Kipton, amb la seva forma d'obtindre l'aigua de mar, és una metodologia absolutament, jo diria, natural, on els ions estan intactes allà dintre de l'esprai d'aigua de mar. Quan tu agafes sal i la barreges amb aigua, la presència iònica ha canviat. És diferent. A part que, esclar, és molt més pragmàtic, és molt més pràctic l'esprai. Naturalment, si tu ho estàs fent amb la lota, fantàstic, però tota la gent que fan amb la lota, on ha anat també anar canviant. Tota la gent que descobreixen, que practiquen ioga i que fan la lota, però que descobreixen l'esprai i llavors correctament aplicat, acaben fent esprai. Però bueno, és molt vàlid. Què? Tanquem, doncs? Molt bé. Em diuen que si aquí fora voleu que us faci cordialment doctor Pros després la signatura, ho dic perquè el temps no dona per més, Sí?